significa des de la base, arran de terra. Nosaltres consideràvem molt important el fet de donar el nostre nom a aquesta connotació de l'horitzontalitat, de que estem al costat de les classes populars, de les bases. Sí, això a vegades ens pregunta per què vam estar 4 anys en aquest procés de confluència. No? Quan vam iniciar el procés, nosaltres vam creure que no teníem cap mena de pressa. I jo penso que també hi ha un aspecte que és molt important, és el fet que més enllà del que havia sigut assemblees de Maulets o de la Cagell, pensant que extendre el projecte juvenil a altres pobles on no hi havia res també era molt important, per tant, guanyar altres afinitats amb altres col·lectius juvenils que van acabar convertint-se en nuclis potencials per entrar també en aquest procés de confluència, van voler sumar també des d'un bon principi. Nosaltres partim de que tota opressió dels i les joves és una lluita que, doncs, que arran ha de portar a terme. Dins d'aquests tres eixos o pilars de model de país que volem, que és l'independència, socialisme i feminisme. Joves d'aquest país creiem que hem de destruir el sistema patriarcal i per tant hem d'apostar pel feminisme com a teoria política que ens serveixi per avançar i per destruir aquesta opressió. Les conseqüències d'aquesta crisi jo crec que són òbvies per tothom i els joves som els que hem de continuar lluitant per mantenir aquests drets i per adquirir-ne de nous. No? Nosaltres no som el futur, nosaltres som el present d'aquest país i som els que hem vingut aquí, com diu un eslògan que fem servir sovint, hem nascut per vèncer i creiem que cal seguir lluitant per l'emancipació de la classe treballadora. I crec que el missatge que hem de donar és que la repressió no ens aturarà, que nosaltres continuarem plantejant la ruta alternativa del sistema i continuarem plantant encara que ens vinguin amb 100, amb 1.000, amb els mots que ens vulguin detenir. Continuarem aquí, continuarem apostant per guanyar. Si l'aposta per aquest moment del moviment juvenil, o en aquest cas de SEGI, és per la distribució i per la creació d'un nou marc de lluita juvenil que està per conèixer i que tenim ganes també de conèixer perquè també d'alguna manera és alguna cosa nova, doncs simplement l'únic que podem dir és que ànims, que estarem aquí per qualsevol mostra de suport